Hi ha qui creu, hi ha qui creiem que l'energia solar és part del present, però hauria de ser també del nostre futur. Notícia d'ahir era que els grups de PP i Ciutadans han vetat la iniciativa d'eliminar l'impost del sol per incentivar precisament això, l'autoconsum d'energia solar. Avui volem parlar d'això, de l'energia solar. Irene Lapuente, molt bon dia. Molt bon dia. Energia solar és vida. Clar, és que, de fet, les plantes la fan servir gràcies a la fotosíntesi per alimentar-se, per viure, és la seva font energètica. Imaginem-nos com seria un món en què nosaltres aconseguíssim fer el mateix, que tot estigués ple de cel·les fotovoltaiques o similar i aconseguíssim ser totalment autosostenibles. Seria increïble. Pel planeta seria com la solució més orgànica. I a més, aquesta hauria de ser ja directament el nostre camí o el nostre objectiu? Jo crec que sí, jo també crec que sí. A veure, totes les coses tenen el seu pro i contra, però l'energia solar és algo, doncs, realment és una font energètica renovable, el sol el tenim, i el dia que no el tinguem ja no hi som, o sigui que apaga i vàmonos i mai més ben vist. Sí, és gratis, està aquí, és natural, vull dir que com a molt serien alguns components d'aquí que hauríem de revisar quins components fem servir o no, però realment és una energia extraordinària, que a més ens dona electricitat, perquè ara ho veurem, però també ens dona escalfor. O sigui, que ens dona dues coses molt importants. I avui és això que ens portes. Avui ens vols explicar com podem utilitzar aquesta energia del sol? Exacte. Va, doncs som-hi. Ja en tinc ganes, D'una banda, he portat un forn solar. Mira, aquí hi posem aigua, no? Aquí podríem fer una sopa, un te. Sí, no, Irene, crema una mica. Clar, és que l'hem tingut una miqueta al sol, i això té forma de paràbola. Molt bé. La gràcia de la paràbola... Mireu, aquí hi ha aigua, hem posat aigua, que n'hi hem de posar més, no? No, n'hi posarem poqueta, perquè així, per aquesta estoneta, pensa que aquest forn solar no és d'aquests grans industrials, llavors va una mica a poquet, amb l'energia del sol. Doncs aquí hem posat aigua, i ara cap on va? I ara això ho posem al foco. Anem cap aquí, tuc. Això està al foco de la paràbola. Com us deia, aquest forn té una forma parabòlica, per tant, vol dir que tots els rajos que ens arriben del sol... Conflueixen. Exacte, conflueixen al focus. De fet, és com una antena parabòlica, o fins i tot les nostres orelles, no? També tenen una mica forma de paràbola, perquè volem escoltar-ho tot. Alguns menys que d'altres, alguns hi escoltem molt bé. Llavors, aquesta paràbola el que fa és que tota la radiació solar vagi cap al centre. A més, veieu que tenim reflectant, el càmera, pobret, el Joan, jo no sé com s'ho està fent, però hi va cap aquí, cap al negre, que a més és un color que absorbeix molt la radiació. Per tant, en una estoneta, jo crec que aquí veurem que l'aigua comença a bullir. Molt bé. La deixem que vagi fent, que se vagi escalfant. Que vagi escalfant. Per tant, tindríem la propietat òbvia, però la calorífica, de portar calor. I després l'altra de generar energia elèctrica, que a vegades tenim tendència a confondre, no? Diem plaques solars i ens sembla que són tot. Les plaques solars serien més semblants al forn solar, perquè el que fan és tenen un circuit d'aigua, són negres, tenen una capa transparent, que hi ha altres forns solars que també la tenen, i el que fan és escalfar aquesta aigua per ús de la llar, per dutxar-se, per l'aigua, per el que necessitem. Però hi ha altres coses que són això, que són les cel·les fotovoltaiques, que mirem que tenen com una estructura de ratlletes. Aquí hi ha un semiconductor. Molts cops és silici, tot i que a vegades és altres. Es veuen perfectament les ratlletes. Són altres semiconductors. I el que fan és un fenomen que se'n diu efecte fotoelèctric, que quan els hi arriba la llum, això és una paraula molt de físics, excita els electrons. Ah, sí? És una paraula física aplicada a molts altres àmbits de la vida. Que vol dir que els dona més energia, estan més energètics. Llavors, com que aquests electrons estan més energètics, poden saltar. Llavors, s'alliberen, marxen dels àtoms. Per això necessitem un determinat material perquè pugui alliberar-se aquests electrons. I un corrent elèctric no és res més que electrons en moviment. Per tant, la llum fa saltar aquests electrons i aquests electrons i ens generen el corrent. Mira, provem amb aquest primer. Perquè ara se suposa que la llum ha entrat, no la llum l'ha tocat. De fet, primer el connectarem i després el tornarem a girar perquè això és bastant instantani. Ara aquí què hauria de passar? Doncs mira, quan tingui els dos... passen aquestes... Epa, mira, aquí! I això que no el tenim ni girat, Home, sí. Ai, és
que se'm cau la connexió. És que hem fet així una mica de nyigui-nyogui Tranquil·la, ràpid. això de caure's la connexió... Ai, Espera, no patiu. Exacte, aquí a les 2. No, jo crec que ho esteu escoltant fantàsticament bé, m'ho acosto per si de cas, Guiteu, Ui, Ai, espera. ara que volia que fes una declaració a la placa solar. Ai, això... Clar, com que en volíem provar diversos, no hem portat pinces, pots I fer-ho? això? Sí. Clar, a la nostra I casa això? ho tindríem ben instal·ladet, Per això t'ho dic, però això, si li busquem la seva aplicació pràctica, bé, ho han escoltat fantàsticament bé, quina aplicació pràctica tindria? Perquè Clar, això podries tenir electricitat per casa teva per consum normal, Mira, de fet, t'he posat un pitu, però també podem posar un molinet. Aviam. Sí. Aquí tenim els cables més llarguets. A veure. A veure. Molinet, dius, això ho puc tocar? Sí, de fet, ja ho he tocat, jo també, Sí, dic allò, puc tocar i ja ho estic tocant, molt bé. De fet, hem dibuixat una X simplement perquè es vegi bé com gira. L'agafo així? Sí. Val. Ara ve quan surto volant cap al Joan. T'imagines? Que et fa de com... Sí, com el casquet volador del Doraemon. Exacte. Per veure? Mira. Fantàstic. Aquest el veiem més facilitat perquè té el cable més llarg. Perfecte. Clar, aquí també. Clar, si tapem, si jo això m'amago... Al sol. Guiteu, O sigui, és única i exclusivament perquè el mostrem al sol. Aviam. Clar, i això et fa servir et fa anar un molinet, però et podria fer anar a la televisió, podries veure verd primera gràcies al sol. Veieu? El mago està sota la taula? Està aquí. Perfecte, clar. Això com els nens petits. No està. No està, sí. Home, la ciència és això, sempre ho diem, jugar i experimentar. Clar, aquí podem connectar-hi qualsevol el que sigui, cosa a casa. Sí, podríem cuinar, tenir cuines elèctriques, podríem tenir la televisió, podríem tenir qualsevol cosa que anés en electricitat amb un sistema prou potent. Clar, a vegades no es té una sola cel·la, sinó un conjunt de cel·les. Ara, mira, ara fareu, Deixeu que miri una cosa. Comença a fer bombolletes. Irene, anem al següent. Anem al següent? Doncs mira, el següent està vinculat, aquest potser era la part més positiva, no?, d'aquesta energia solar, de com la podem fer servir. I ara, no és que sigui una part negativa, però penseu que el sol... clar, és energia pura. Totalment. Per tant, i dins de... L'altre dia parlàvem de radiació electromagnètica, i això és radiació electromagnètica. Llavors, dins del que ens envia llum visible, que és la que veiem, però també ens envia infrarrojos, que és els que ens fa tenir sensació de calor, i ens envia ultravioletes, que, de fet, tot i que l'ultravioleta no ens fa sentir calor i no notaríem res, ens podria arribar a fer mal o cremar, perquè és més energètic que l'infraroig. Per això diuen que hem d'anar amb compte amb el sol. Molt bé. Quina és la prova? La prova que volem fer és el que es coneix com efecte hivernacle. Molt bé, el que seria totalment l'agricultura el que coneixem. Exacte, perquè de fet ve el nom dels agricultors, perquè fa exactament el mateix. I de fet aquesta simulació és quasi més d'agricultura, perquè hem posat, simulant els gasos, aquesta cobertura de vidre. Sí? I aquí tindríem com el planeta Terra sense els gasos. Sí, val, veiem, aviam si veiem la temperatura així ràpid. L'esteu veient, 25, molt bé. I ara què, Irene? I ara, a veure, posem aquí aquest estat amb gasos. I tenim 30, ja va pujant això, 32, va pujant, ho veieu? Doncs aquests gasos són una mica necessaris per a temperar a temperatura, però si ens passem massa CO2, potser estarem massa calentets, Irene, moltes gràcies per explicar-nos directament. Espera, no, abans de marxar, jo crec que hem de mirar l'aigua. Vinga. Va, aviam. Hem vist totes aquestes aplicacions que ens fa la Irene, però ens faltava veure... Jo ara no sé si sóc capaç d'anar a agafar el pot, No, espera, Irene, que et cremaràs? Crema? Una mica. Per això, espera, aviam. No sé si... Un moment, tenim algun tovalló? Alguna... Ara demà... Això, ja sabeu que aquí ens falten els ingredients, ara ho agafem, perquè així no ens cremarem. Aviam, que ens el porten, moltes gràcies, som-hi, molt bé. Perfecte, l'agafo, Sí. A veure quan... Sí que crema. Sí que crema, no? Crema una mica, val, va. A veure com la tenim, aquesta aigua.
Doncs, bueno, es veuen bombolletes, ho hem intentat. Sí, és el pre... Ja us dic ara que potser no es veuen gaires bombolletes, però de cremar crema. El pot crema. Crec que ha quedat força clar la idea, directament. La idea que podem aprofitar el sol tant per escalfor com per electricitat i que hem d'anar en compte de que no acabem cremats. No, i que no ens cal tampoc generar ni gastar certes coses. Tenim una font energètica, a més podem parlar així. És Tenim una font energètica. No hem de transformar res, sinó font directa, font gratuïta, que ens pot generar tot un munt d'aplicacions a casa nostra. Ai, què ha passat? Si vols, abans de marxar, 49, Vale, doncs, guaiteu, acabem així, amb aquesta temperatura que ha pujat tant.